En el cas de les universitats, les mesures que es podrien aplicar o que es pot demanar a la Generalitat de Catalunya de treballar-hi són fonamentalment tres. La primera és la reducció de la precarietat per poder implementar campanyes, mesures i fins i tot requisits. La segona és en mans sobretot dels representants sindicals a les universitats i és forçar que hi hagi perfil lingüístic a les places. I la tercera mesura que crec que podria ser molt interessant és que la Generalitat estudiés l'oferta de màsters. L'oferta de màsters a la Universitat Catalana és deficitària en català. Això obliga molt sovint a pensar, i de fet és així com ho interpretem, que els màsters són una entrada de diners extraordinària per les universitats i el que interessa és captar gent de fora.